Bona nit a tothom, com esteu? El que primer m'agradaria expressar és l'emoció i el respecte que em provoca ser la pregonera de la Festa Major de Tiana, el meu poble, que és el millor poble del món. Em desperta emoció perquè des que tinc ús de raó que la Festa Major de Sant Cebrià són els dies on soc més feliç de l'any. Ens trobem tots al poble del carrer, a les places, des dels més petits fins als més grans. Són dies que acaben semblant minuts. Estic emocionada perquè aquest poble m'ha fet ser qui soc. Des de l'escola, des del patinatge, des del cau, passant per descorxats, amb la meva família, el meu grup d'amics. He crescut, he rigut, he plorat, he fet amics, m'he enamorat, m'he divertit i he compost i gravat moltes cançons. Perquè Tiana, ho sap tothom, és un poble que supura cultura per tots els seus poros. I poder dir que sóc una artista tianenca m'omple d'un orgull difícil d'expressar. Deia també que per fer el pregó de la Festa Major em feia respecte. Fa respecte per diferents motius. Primer, perquè el temps d'inici de la Festa Major ha de ser especial i ha de ser bonic. I avui tinc part de la responsabilitat que sigui així. Després, perquè trobar les millors paraules per inaugurar la Festa Major no és una tasca fàcil. Ara mateix, des d'aquí dalt, veig una plaça de la vila plena de present i de futur. I si hi ha una cosa que caracteritza Tiana és que sempre ha sigut un poble ple de respecte i tolerància. I en aquests moments on tan important és seguir educant aquest futur que ens mira amb els ulls brillants, em sento orgullosa de trobar-me aquí, de sentir-me còmoda expressant-me tal i com vull fer-ho, estimant a qui vull estimar, vestint-me com em vingui més de gust i sobretot de ser dona envoltada de tantes dones increïbles a la meva vida, com la meva mare, les meves germanes, les meves amigues. L'any passat vaig fer la falca feminista de la Festa Major de Tiana i avui estic aquí després d'un munt de coses increïbles que m'han passat professionalment, que han arribat perquè no he deixat mai de lluitar pel que vull, perquè en cap moment he deixat que ningú em digués com havia de sonar, quina música havia de fer, amb qui havia de treballar i com havia de dirigir-me al públic. Ho he fet com jo he volgut, component i produint les meves cançons, comptant amb la gent que he cregut necessària per mi i liderant el meu projecte, que en el món de la música no és gens fàcil com en qualsevol altra feina sent una dona. Així que em sento superorgullosa de poder-ho dir amb el cap ben alt. I a més, m'agrada viure en una societat que comença a parlar a plantar cara, des de les artistes fins a jugadores de futbol, passant per totes aquelles dones que es dediquen al que es dediquin, fan possible que el món avanci. I he de dir que si no hagués estat per les dones de la meva família, les meves amigues, les mestres i totes aquelles noies i dones amb qui he conviscut a Tiana, possiblement avui no podria ser capaç de fer aquest pregó. Els meus inicis a la música venen de molt enrere. Als 9 anys ja em vaig enamorar d'un instrument, el piano, i recordo amb nostàlgia els primers concerts al poble, amb el grup Carpanta, que vam muntar amb les meves germanes, el Lluc i el Martí, també d'aquí del poble. Eren les primeres vegades que pujava a un escenari i recordo que em feia molta vergonya, però m'encantava compartir la música amb ells. I podria dir que va ser un dels primers passos per tenir clar que em volia dedicar a la música. Recordo les festes de la Primavera, l'Ola Anglada, l'Observatori de les Arts, algun concert al Casal, i a partir d'aquí vaig començar a agafar seguretat per enfrontar-me a un escenari. Més endavant vaig començar a compondre les meves cançons, i fins a dia d'avui. La majoria d'elles han nascut aquí, a Tiana, a la sala de música de casa meva, amb els veïns que m'escoltaven. Em disculpo si algun dia us he arruïnat la migdiada. I he de dir que la inspiració que trobo aquí no la trobo enlloc més. Sempre que necessito crear música intento venir a Tiana perquè, no sé per què, em neix des d'un punt que no trobo a cap altre lloc. Ara visc a Madrid des de fa un any i mig i no us podeu ni imaginar com trobo a faltar el poble i a la meva gent, que al final està aquí, la que sempre m'ha acompanyat. Trobo a faltar els meus plans favorits, les tardes al casal que s'allarguen a nits, les confidències a la plaça de peixos, la sensació d'immortalitat una nit i un matí de matinades, els patis de l'Ola Anglada, un berenar a la Xalà, un passeig tranquil per l'alegria, les festes al Parc del Mascaró, una excursió fins a Torre de Guaita, ballar una sardana un dimecres de juliol, encara que no en sàpiga, anar a la sala del Béniz, a veure actuar a gent que estimo i tants altres moments que he viscut i visc al poble. A l'estar lluny d'aquí m'he donat molt
del que em fa falta i el molt que m'omplen les petites coses que al final són les més grans. Quan m'imagino un futur, penso en una Tiana que segueix bategant i que ho fa encara més fort, encara més fort i amb més ritme. Una Tiana en què la música, el teatre i l'art sigui per tothom, independentment de qui siguin, d'on vinguin i independentment de qui estimin o desitgin. M'imagino una Tiana de persones lliures, que criden ben fort qui són i no senten por. Per últim, només em queda desitjar a tothom que passeu una festa major inoblidable, com totes les que he viscut al llarg de la meva vida i que penso seguir vivint sempre. Tingueu una festa major a l'alçada del poble que som, un poble ple de cultura, d'alegria, de vitalitat i de gent que no para mai de moure's per fer les coses una mica més boniques i menys grises. A tota aquesta gent, per cert, moltes gràcies per tot el que feu. Visca Sant Cebrià, visca la cultura, visca la festa major i visca Tiana! Gràcies.